De 2012 fins ara, nosaltres hem estat treballant molt intensament, no només digitalitzant i pujant imatges al cercador, sinó també buscant una manera de fer més clara aquesta difusió del que fem. De fet, ja hem encetat diverses línies a les xarxes socials i ens ha semblat que posar el cercador dins d'una pàgina web on ens expliquéssim molt més i on ensenyéssim totes les activitats que fem, exposicions, publicacions, tot el que fem amb descripció, si ho ensenyàvem d'una manera que, no només permetés a la gent que fa recerca, als professionals, altres arxivers, acostar-se a les imatges, ens permetria, doncs, seguint aquesta política de difusió que tenim a l'arxiu, acostar-nos a un públic general. Llavors veureu que la imatge que dona la nostra pàgina web el que intenta és ser un entorn molt, molt intuïtiu, molt fàcil, agradable, que combina, diguem-ne, una cosa molt més especialitzada amb la possibilitat de senzillament veure fotografies. Vull dir, podem acostar-nos a les fotografies buscant alguna cosa concreta, o senzillament podem passar-hi una estona mirant fotografies en general, buscant o mirant les galeries o les propostes que nosaltres anem fent i anem variant. I veureu que la portada és molt, molt clara i té una part del cercador, perquè al cap i a la fi, com deia l'Anna, el cercador és la nostra eina principal per trobar les fotos, no? I l'altre vol ser un aparador de volem anar posant el focus en les diferents fonts d'imatges que tenim, no? Perquè, clar, 13.000 imatges és molt difícil, no? Veure-les totes, llavors nosaltres anirem canviant el contingut del web per anar posant en valor tota aquesta quantitat de fotografies que, si no, correrien el risc de passar desapercebudes, no? Llavors aquí veieu que hi ha quatre fons destacats, en aquest cas a Bassols, l'Esteve Moré, Gotarde i en Dou, en Josep Maria Dou. Hi ha una part que, com deia, que potencia la interacció, és a dir, a través de les coses pel seu nom o de l'olot desaparegut, diferents aplicacions que tenim de les imatges de l'arxiu, volem intentar que la gent ens ajudi a identificar les fotografies, no? És tan senzill com anar a clicar en un fons en concret. Jo, per exemple, doncs faig una cerca. Mira, aquesta és l'altura, vinga. Som-hi. Ens ha trobat, doncs, 13 reportatges relacionats amb les festes d'altura d'aquest fotògraf. Llavors, si cliquem a dins un reportatge, trobarem totes les fotografies que el componen. D'acord? Jo ara m'haig de registrar, perquè si em registro podré accedir a fer la compra d'alguna imatge si és que m'interessa. En tot cas, si no estic registrat, l'únic que podria fer és descarregar-me aquesta imatge, però amb una marca d'aigua i una resolució petitona, però suficient com per poder, doncs, incloure en un treball, en una nota de premsa, etc etc. Però si la volem sense marca d'aigua i amb més opcions, doncs cal que estiguem registrats. D'acord? Tornem a Festes d'Altura d'en Satorra i ens fixem en aquesta fotografia, per exemple, dels gegants i els seus balladors. Veureu que aquí a la part dreta hi ha tota la NODAC, que és la norma de descripció arxivística de Catalunya, en tots els seus camps, i aquest precisament, doncs, és Cercavila dels Gegants d'Olot durant les Festes d'Altura de l'any 1963. Si m'agradés aquesta fotografia, llavors l'afegiria a la meva cistella, d'acord, i podríem començar el procés de compra d'aquesta imatge. M'aniria a la pantalla de cistella i tindríem aquesta fotografia, doncs, o vàries, o les que ens interessés, per adquirir. Llavors veureu que aquí a la part superior, hi ha quin ús volem fer d'aquesta imatge, si és un ús comercial o un ús no comercial. Si és no comercial, doncs senzillament seria per gaudir pròpiament de la imatge a casa nostra, familiarment, però en cas comercial seria si, doncs, hi ha una finalitat lucrativa en aquesta imatge. Com veieu, també canvia el preu, que són uns preus molt raonables, que ens hem mirat altres serveis d'imatges, fins i tot de Catalunya i més enllà,
i hem procurat doncs, que sigui a l'abast de tothom, que no costi un dineral comprar-te una fotografia perquè em puguis gaudir a casa teva. Llavors veureu que si aquesta fotografia la volgués jo per tenir-la personalment, doncs em costaria 4 euros. Si la volgués per una finalitat comercial, em costaria 8. I aquests són els preus en els quals oscil·len aquestes fotografies de compra. D'acord? Llavors veureu quina qualitat la necessitem. Si hi ha qualitat d'impremta, la mida que oferim de moment és fins a una A4, és a dir, podríem fer un 21x29 amb foli, i a la llarga està poder arribarem fins a un A3, però de moment ho tenim fins a tamany foli, que Déu-n'hi-do ja és una fotografia prou gran, i a nivell d'impremta és suficient. O bé per fer-la, per utilitzar-la en pàgina web o per algun treball, i amb això perd la marca d'aigua la fotografia. D'acord? Si és no comercial, doncs el preu també canvia. D'acord? Tot això està lligat amb les ordenances fiscals de l'Ajuntament d'Olot. D'acord? Jo, per exemple, ara he llegit aquests termes i condicions d'ús, hi ha els no comercials i els comercials, simplement és un full que hi ha les pautes, les clàusules, les obligacions doncs, del comprador i del servei d'imatges. I un cop ho tinc clar, doncs vaig a pagar. Aquí em torna a comentar si de veritat, veritablement vull aquesta fotografia, si vull revisar o no, i quan confirmo em vaig a la passarel·la de pagament per efectuar el pagament corresponent amb la targeta i al cap d'una estona reps un correu electrònic ja que t'has registrat i tindràs les instruccions per descarregar-te la fotografia. Vale? Pensem que tot aquest sistema també l'incorporarem a tota la gent que pugui venir a l'arxiu i ja definitivament que tots els usuaris, tothom ja puguin doncs, comprar les imatges, encara que no siguin al cercador, el que quan vinguin a l'arxiu i no hi siguin al cercador, nosaltres les penjarem i ell llavors des de casa seva es podrà descarregar o finalitzar el procés. I si aquesta persona doncs, no pot des de casa seva, ho completarem doncs, des de l'arxiu comarcal.